El veritable privilegi dels que han fet aquesta obra és veure com neix una tradició. O sigui, Pedra i Sang neix a l'any 2000 perquè doncs, aquell any feia 650 anys doncs, que es havia produït l'assassinat de l'abat Biure i aleshores gent del Departament de Cultura, el Jordi González, la Gemma Foch, el Rogeli Padró, ens van demanar a la companyia Tetra Teatre que perquè aquell any no dedicàvem un espai poètic, així ens ho van dir, a la sala capitular per rememorar el tema de l'abat Biure. La majoria de gent, jo diria un 70, ara no tinc l'enquesta aquesta aquí, però un 70-80% ho veu per primera vegada. Sí que és veritat que hi ha una gent que ens segueix. I també és veritat que clar, té una cosa molt especial pel nucli del poble. Hi ha tota una sèrie de gent doncs, que han vingut a Sant Cugat amb les darreres fornades, com si diguéssim, que potser no està tan arrelat en aquesta tradició, però com no ho està en moltes altres coses. Vull dir, no especialment per això. També hi ha molta gent que ens ve a veure això per conèixer una mica la història del poble. No sé si ara estàs veient teatre, veuràs que el que s'està muntant actualment de teatre, parlo de teatre professional, s'està muntant amb dos actors o tres, perquè si passa de tres actors és que ja és impossible cobrir uns costos teatrals. Has de pensar que el teatre és una cosa artesanal. O sigui, una cosa és... El cinema pot ser una cosa industrial, no? Una cosa que quan tens la pel·lícula doncs, la pots passar en una sala de cinema en forma de vídeo, per la televisió, però en canvi el teatre és en aquell moment per a aquelles persones que estan allà. Clar, això també té un valor, eh? Vull dir que... No, o sigui, jo no defenso, a mi m'encantaria que el preu fos més baix, sí. I tant que m'encantaria, però vull dir, també entenc. També és una manera de valorar allò que vas a veure. A Cerdanyola hi ha el Museu de Cerdanyola, després hi ha també una associació que es diu Amics de Berenguer de Saltells, i tenen també una mica l'arrel des de l'altra banda d'aquesta tradició. Aleshores, ells mateixos, també això ara fa 12 anys, es va crear entre els dos museus, el de Sant Cugat i el de Cerdanyola, es va crear un cicle que es deia Coincidències Històriques. I llavors, quina coincidència històrica hi havia entre el Museu de Cerdanyola i el de Sant Cugat? Doncs que havia ocorregut l'assassinat de l'abat Biure. Aleshores, a partir d'aquí, la gent de Cerdanyola va muntar, el nom ja se l'extrae, Camí de Justícia. Això sempre s'ha d'entendre... Això, en una pel·lícula, en una novel·la, que sempre hi ha una part que ha de ser ficcionada, perquè si no hi ha ficció, vull dir, no avançaria la cosa. Evidentment, Pedra i Sang es basa en uns fets reals, i molt reals, que és l'herència que Raimundus de Saltelis, o sigui, el pare de Berenguer de Saltells, deixa el monestir perquè no en sap res del seu fill. Apareix el fill i demana, com a fill, que li pertoca l'herència, i llavors és la disputa entre l'herència, entre el fill i el monestir, que es disputen a veure de qui pertany l'herència del pare. Aquest és el fet històric. L'obra també planteja un tema que és el poder feudal de la noblesa i per altra part el poder feudal que representava el monestir de Sant Cugat, o sigui, de dos poders. I després hi ha amb la figura incipient del rei, que clar, que tot el que siguin poders feudals li fan també una mica de por perquè el rei acabarà sent el monarca absolut, no? I llavors suposo que el rei, des del punt de vista del poder que tenia el monestir de Sant Cugat, potser també en algun moment s'insinua que ja li va estar bé el que va passar. La gent quan ve a veure l'obra, la història ja la sap, i moltes vegades sap la contradicció que hi ha entre la història real i el que s'explica. O sigui, perquè el Domènec no s'encalla cap, o sigui que ell... o sigui, no perquè faci aquesta ruta, vull dir, ell diu el que creu que ha de dir, i ell com a historiador explica la seva història, i nosaltres com a persones que fem teatre, doncs ficcionem, i partim de... Clar que partim de la mateixa base, no? També em sap greu que Pedra i Sang no es pugui fer en aquest espai que considero que també és del poble, no només és de l'església.
Bueno, això és, però això és una cosa que ja sé que jo no la podré arreglar ni que s'arreglarà ni res, però que ho veig com una cosa absurda, no? Que de veritat que el monestir només és de l'Església? No sé què diuen els papers, però de veritat que no és de la gent d'aquí? O sigui, i per aquest motiu no podem fer pedra i sang allà?